No, o què? M'he de presentar jo mateix. Molt bé. Bueno, està clar que sóc una gran persona i es confia molt en mi perquè això m'ho van dir abans d'ahir que havia de fer el pregó. Llavors està bé perquè vol dir que la gent té confiança, espero. Pregó de la festa major. La veritat és que... Apreta el pedal 4, sisplau. Ei, ara. Aquest matí aquest matí he anat a córrer. Aquesta tarda ben dinat, he preparat una tonteria. Crec que la millor manera d'expressar-vos el que sento és tocant. I la Mireia ha fet un escrit i bueno, farem un popurri que jo crec que us sonarà a tots. Per mi és un honor i és un plaer formar part d'això, de Gósol, de tots nosaltres que ens anem veient any rere any. Alguns malalts, els altres es curen, els altres se'n van, però generacionalment és molt important agrair a la gent que està aquí durant tot l'any perquè és el que realment ens cuiden a l'entorn, a les instal·lacions i lluiten dia a dia contra tot, no? Tal com estan les coses. Llavors nosaltres venim aquí 3 setmanes, tot és molt maco, però hem de pensar en aquesta gent que està aquí tot l'any i primerament doncs, m'agradaria agrair-los a ells. També això que faré ara li dedico a l'Eduard Vera perquè ens ha deixat aquest any i també tocava el saxo i també era d'aquí a Gósol i fa molts anys que puja i a mi em va ensenyar la primera escala de blues i gràcies a ell doncs, i a la seva empenta vaig començar la meva carrera i també li agradaria doncs, dedicar-li aquesta petita cosa que farem. Què diu? Sigueu feliços, cuideu els que us estimeu, tot això és una gran família. De vegades ens enfadem sense motiu, de vegades per coses molt petites, però jo crec que tots ens estimem molt i hem d'estimar a Gósol, l'entorn i també començar a canviar una mica la mentalitat, no? Abans tots nosaltres creixíem torrant-nos com podíem a la festa major i ara cada vegada doncs, ens estem donant compte doncs, que hi ha un entorn, que el podem disfrutar amb la duatló, amb la caminada, amb el futbol, amb el futbolín també, fer més gols. El duro està en via d'extinció, Bueno, va, disfruteu. Doncs res, anem a fer alguna cosa, vale? Espero que us agradi i bueno, està fet en molt poques hores.